Vinga, Jaume, que estic a tope. Anem a caçar bolets. No es diu caçar bolets. Es diu collir bolets. Aquí t'equivoques, Jaume. A TV3 van fer un programa que es deia Caçadors de bolets, no collidors de bolets. Estàs posant en dubte TV3? A veure, Rafel, és molt senzill. Alguna vegada has vist un bolet fugir o amagar-se? Home, quan me'ls menjo no s'escapen perquè ja estan morts. M'estàs dient que mai has vist un bolet al bosc? Jaume, fins fa 2 dies no havia vist mai un bosc. Només quan anava a esquiar i de lluny. Verge Santíssim. Però tranqui, Jaume, que sé tot el que s'ha de saber sobre els bolets. Deixa'm que ho dubti, Rafel, perquè si et penses que els bolets corren i s'amaguen, dubto que sàpigues diferenciar entre els bolets comestibles i els bolets verinós. Mira, Jaume. M'acabo de menjar un bolet. Me l'he menjat ràpid perquè no s'escapés, saps? Just. No em miris així, Jaume, que tu tampoc l'haguessis compartit, Rafel, sabries descriure'm com era el bolet que t'acabes de menjar? Ai, per favor, Jaume, després sóc jo, el que no sap com són els bolets. Rafel, segons tu, com són els bolets? Ai, Jaume, mira que ets tonto, Tu no veies els barrufets o què? Esclar que veia els barrufets, tros d'ase. Doncs els barrufets vivien en bolets blancs i vermells, et sona, Ai, la mare que et va parir. Ai, la mare que et va parir. Què passa? Me cago en l'os pedrer, Rafel. Vomita! Treu-me els dits de la boca, Jaume, que asco, per favor, Que t'has gelat un bolet verinós, burro, que ets burro, hem d'anar a l'hospital. Ai, Jaume, per favor, no exageris, que m'estàs espantant. Ni que em vagi a morir. Ni que em vagi a morir. Jaume, ni que em vagi a morir. Has de dir-me que no moriré, Jaume. És que no ho sé, Rafel, no ho sé. Ai, que moriré. Ai, que moriré. No. Rafel, per favor, aixeca't. M'estic morint i no tinc cobertura per fer els meus últims stories. Que us passa res, que he sentit crits. Sí, el meu amic que s'ha menjat un bolet verinós. Jaume, potser et faig spoiler, però que sàpigues que quan estàs morint se t'apareix el Harry Potter. Uf, mal assumpte, però bueno, deixa-la aquí, un pixapi menys. Com? Tu també el veus? A veure si ens estarem morint els dos. Broma, veniu que tinc el cotxe aquí prop i us apropo a l'hospital. Sí? Ostres, moltíssimes gràcies. Va, Rafel, aixeca't, corre, va. Expecto Patronum. Com era el bolet? Doncs... Com el dels barrufets! Que em deixes sort, burro! Si és com els del barrufet, suposo que es refereix a la manita muscària. Sí, això, però no recordo si era mortal o... Bueno, depèn. Com que depèn? Era gran el bolet? No ho sé. Rafel, era gran el bolet. Rafel, era gran el bolet. No, Jaume, el bolet no era gran. Era petit, com la teva tita. Doncs si era petit com la teva tita, no pateixi, segur que només al·lucinarà una mica. Ai, quin descans, doncs. Si hagués sigut gran com la meva catxopolla, segurament ja estaria mort. T'estimo. Però quan se't passa la merda aquesta, T'estimo de veritat, Jaume.